Amb l'objectiu de fomentar la convivència intercultural i el veïnatge integrador als barris de la ciutat, l'Ajuntament de Barcelona, per mitjà de la xarxa BCN Antirumors, ha publicat la tercera edició del catàleg d'activitats antirumors, que inclou 35 propostes lúdiques i formatives per a entitats, equipaments o centres educatius. Tenim activitats de carrer, d'interacció ciutadana, exposicions, teatrefòrums, també a través de la música, del teatre, doncs es treballa el tema dels rumors i tallers de gènere, i hem incorporat també activitats adreçades específicament a la comunitat educativa. Entre les activitats per trencar prejudicis i estereotips culturals, el Teatre Fòrum de l'Associació Cultural Maraval del Poble Sec, que planteja el racisme quotidià en una comunitat de veïns. Què ha dubtat? Vamos. Sí, és que sí, que sí. Tan catalanet, així. Sí, sí, que ningú diria que són immigrants. Tan bon nano que és. A vegades el racisme és molt clar, però moltes vegades és molt sutil, són petits comentaris. I la gent això, bueno, surt tocada moltes vegades, dius, ostres, el remou, i és el que busquem, remoure. Ja, però és que, mira, tu saps que jo no sóc racista, jo sóc molt integrador, però no... Aquesta gent té altres maneres de fer. En només tres edicions, el catàleg ha doblat el nombre de proveïdors d'activitats, que ja són 18, i ha passat de 23 a 35 propostes ofertes, que ja han arribat a més de 6.000 persones. Iniciatives com aquesta fan disminuir cada cop més la concepció de la immigració com un problema per part dels ciutadans. Treballar encara més per la cohesió, però afortunadament aquestes iniciatives i la tasca que dic conjunta d'institucions i teixit associatiu fa que Barcelona cada vegada reageixi més amb aquest repte de reconèixer la diversitat, d'acceptar la diversitat, però alhora de treballar per una única ciutat, la de tots, una ciutat cohesionada. Com a activitat complementària, durant la Diada de Sant Jordi, la xarxa BCN Antirumors també distribuirà 25.000 punts de llibre, xapes i gots de plàstic amb missatges interculturals. Els repartiran més de 200 parades del Gremi de Llibreters ubicades a la Rambla i la Rambla de Catalunya.